El Centre de Pastoral Litúrgica incorpora a la seva aplicació per a mòbils i tauletes les lectures de la missa en català després de prop de 2 anys de tenir ja la litúrgia de les hores. Aquest servei que el Centre de Pastoral Litúrgica facilita de manera gratuïta vol contribuir que cada fidel i comunitat accedeixi d'una manera més fàcil a la riquesa de la pregària cristiana i de la paraula de Déu. A aquesta aplicació, que cada usuari pot utilitzar amb el propi de la diòcesi on es trobi, se sumen les lectures tant de la missa dels dies feiners com de la missa dominical. A banda de les lectures, el Glòria i el Credo també estan incorporats a l'aplicació perquè siguin resats els dies corresponents.